Litoturia patrocina l'Oratge. Tornem a tindre un dia determinats pels vents de xaloc i això és bona notícia per tal d'evitar contra l'incendi, que encara està actiu, però a poc sembla que estem controlant una miqueta més. Les condicions meteorològiques des d'ahir estan determinades pel vent de xaloc, que és més fluix que el vent de ponent, és més fresc i sobretot és més humit. En les últimes hores encara han tingut una miqueta de flux de vent de ponent del nord-oest, però no ho fa ni massa fort ni massa continuat. I a partir de mig matí entra de nou el vent del sud-est. Però avui hem d'aprofitar les hores que tenim per davant perquè demà torna el ponent, torna a reforçar-se i tornen a pujar les temperatures i a més a baixar la humitat relativa. Veiem en les imatges del satèl·lit Meteosat de les últimes hores com els fronts de núvols es veuen forçats a circular cap al nord del continent europeu. Tenim un centre d'altes pressions al centre del continent i també al Mediterrani, i per tant fa de bloqueig a que puguen arribar aquests fronts de núvols des de l'Atlàntic. De moment, dies per davant de sol, de calma i d'estabilitat. Sembla, si tenim una miqueta de sort, i encara que aconseguisca amb la Setmana Santa, que a finals de setmana podria canviar la situació meteorològica. Una situació meteorològica de cara a divendres sant, marcada pels vents de llevant i fins i tot per les precipitacions prou generals, que ho hem dit, perquè encara que ens aigua una miqueta amb la festa, la pluja seria molt, però que molt benvinguda. Les temperatures mínimes d'esta nit ja han mostrat clara tendència a pujar. També destacar les fortes, les marcades inversions tèrmiques, sobretot a Castelló, en zones com Morella, Xodos, Vistabella, les temperatures han quedat al voltant o per damunt dels 10 graus, i a les zones més fondes, temperatures que fins i tot s'han apropat a 0 graus. Hi ha hagut pràcticament en pocs quilòmetres, fins i tot en pocs metres, fins a vora 10 graus de diferència. Les temperatures més baixetes encara a les zones més interiors, destacant un grau al Toro o 2 graus de mínima a la zona d'Ademús i també al Pinós, a l'interior d'Alacant. La resta de comarques més centrals, punts de l'interior de València o també de Castelló, temperatures al voltant dels 5, 6, 7, 8 o 9 graus que han tingut a moltes poblacions del centre de la comunitat. I a la costa, al litoral de Castelló, temperatures al voltant d'aixòs 11 graus, per exemple, que hem tingut a Vinaròs, a Castelló, a Torreblanca o també a Vila-real. A la ciutat de València també 11 graus, 12 graus a Cullera, les més altes, aquests 13 graus que hem tingut a Dénia i més cap al sud, a Torrevieja. Avui, situació meteorològica marcada per la estabilitat més absoluta. Fem un passeig com tots els dies i comencem avui a Alacant, una panoràmica de 360 graus de Manuel Peña, on podem comprovar pràcticament tota la geografia del sud d'Alacant, des del Cabeçó d'Or, mirant també cap a la zona més litoral, la platja de Mucha Vista, fins i tot la platja de Sant Joan, passem per la Serra Grossa, es pot distingir la ciutat d'Alacant, més cap al sud, el cap de Santa Pola, fins i tot la serra de Fontcalent, la de les Àguiles, ja mirant més cap a l'interior, cap a la zona de Vinalopó, la serra del Cid, es marcaria la referència més o menys de la zona on estaria ubicada la població d'Elda o la de Petrer, veient també el Maimó i fins i tot les estribacions de la Carrasqueta i de la Serra d'Aitana. Cristian ens enviava idees de Torrent aquesta gravació, aquestes imatges on apreciem com l'estabilitat també està present, apenas algunes pinzellades de núvols alts i temperatures que avui tendiran a pujar. A les comarques més centrals les temperatures ja s'enfilaran fins als 25 graus i podrien superar-los. Este matí al Coi la mínima estava al voltant de 6 graus. Un dia marcat per l'estabilitat, ambient fresquet que s'agraeix a primera hora del matí i temperatures que també pujaran al centre del dia. A Bocairent la mínima ha estat al voltant de 5 graus, tot i que en les zones més fondes ha arribat a gelar. I ara, per últim, acabem el nostre passeig a la costa, imatges del Mareny, on s'aprecia l'empremta dels vents de llevant, dels vents de xaloc, d'origen marítim, més fresquets i que deixen la mar una miqueta més alterada. I per últim, imatges de Xàbia, on la temperatura mínima ha estat al voltant dels 11 graus, un dia de sol, de calma, un dia que encara serà fresquet,
Però atenció, perquè demà, en vents de ponent, les temperatures es dispararan en punts de la costa. Vull destacar les boires, els núvols baixos que hem tingut preferentment al litoral del nord de Castelló, al litoral del nord de la comunitat. A la resta, l'ambient una miqueta tèrbol en començar el dia, però ràpidament es desfaran aquestes boirines de primera hora del matí i tindrem sol. Les temperatures mínimes han pujat i també ho faran les temperatures màximes. Temperatures que avui a les comarques més centrals podran tocar ja els 24 o els 25 graus. Això sí, encara amb vents de xaloc. Però parem atenció, perquè demà tenim canvis en la situació meteorològica. L'anticicló, situat al sud de la península, arrossega una massa d'aire càlida del nord d'Àfrica que avui ja hem notat, però a més demà vindrà de la mà de vents de ponent i això sempre fa pujar les temperatures. Veiem com els fronts de núvol, les pertorbacions continuen situades al nord del continent europeu, lluny de nosaltres. Apenas algun fronter pot tocar el nord de la península i al mapa de 1.500 metres d'altura comprovem com els colors més càlids els tenim al sud i a l'est de la península, però a més demà hem d'afegir aquests vents de ponent, l'efecte Foehn, que m'he explicat alguna volta, que fa pujar les temperatures després de creuar tota la península en arribar així a la comunitat valenciana. Demà, si tot està pròxima nit, ja notarem l'ascens de les temperatures. Pujaran 2, 3, 4 graus les nocturnes, però sobretot pujaran les diurnes. I pensem que preferentment a un rogle que va des de la ciutat de València, passant per comarques com la Ribera, la Costera, la Canal de Navarrés, la Vall d'Albaida i ixint per la Safor. Ahir, les temperatures podran tocar perfectament a migdia, primera hora de vesprada, 32 o 33 graus. I temperatures també al seu voltant, al voltant d'esta zona, entre els 26 i els 29 graus. Un dia de calor d'estiu i atenció, perquè baixarà la humitat relativa, reforçarà el vent de ponent amb el pas de les hores i això farà que es dispare de nou el risc d'incendis forestals. Moltíssima precaució perquè divendres, a més, encara farà vent de ponent, fins i tot es podria reforçar una miqueta, especialment a les comarques més centrals de València. Bufaria continuat durant tota la jornada, pujarien i de forma notable les temperatures nocturnes, fins i tot en algun observatori està previst que les temperatures queden al voltant o per damunt dels 20 graus i es mantindrien tan altes com demà, les temperatures màximes, superant els 30 graus en punts de litoral, prelitoral, centre i sud de la comunitat. Sembla que de cara al cap de setmana tindrem algun xicotet canvi, però el vent encara es mantindrà bufant de mestral a la meitat nord de la comunitat. Sembla que dissabte vesprada o a poqueta nit entraran núvols a les zones de més al nord i fins i tot podrien deixar alguna goteta, coses de molt poca importància. Les temperatures baixaran després d'un dijous i un divendres molt càlids. I diumenge encara faria més fresqueta amb vents de mestral, però en principi sense núvols al cel.